I res, jo aprofito la intervenció per reivindicar o per explicar, exposar-li, no, el cert malestar d'alguns de les emissores de taxi al voltant del temps que ha necessitat per aprovar-se aquest conveni, referent sobretot als costos i a les tarifes. No? Les tarifes s'han d'aprovar i els taxistes han estat fins a 31 de maig segurament sense poder actualitzar tarifes, no només amb conseqüències econòmiques per ells, sinó també potencialitat de ser multats per les autoritats si no estan amb les tarifes actualitzades. No? Llavors, si aquest conveni que és nou i ha de millorar i vostè feia referència a los assuntos que queden pendents de gestionar, jo crec que valdria la pena que un d'aquests temes a acabar de perfilar, aquests serrells que queden per tancar, sigui que el tema dels costos i de les tarifes quedi aprovat el més aviat possible per no posar en problemes als taxistes, no només de la nostra ciutat, sinó de tota aquesta conurbació. Simplement explicació. Crec que vostè sap que l'any passat ja vam tenir aquesta conversa i per tant insistir en això, no? Que hem de prendre les decisions molt més de pressa perquè posem en risc la feina o almenys part de la feina que fan aquesta gent. Moltíssimes gràcies. Granollers Primàries.